busques i has somiat que l'alcoholèmia deixi de ser un pecat. Aquesta pandèmia t'ha vingut com anell i t'has quedat confinat a Martorell. La pole position a la cua del mercat. Gràcies a tu tot l'escòtex esgotat. Va ser el primer en compartir forces fake news per aconseguir ser un dels últims éssers vius. Un munt de pel·lis de zombis han servit, tan preparat per dissenyar-te un vestit. L'estat d'alarma només t'ha motivat a agafar una arma i patrullar la ciutat. I és que han sigut els anys perduts menjant Doritos i lluitant en fòrum de cotxes. I per fi ha arribat el teu moment. Les llargues nits de soledat i un anisme llagrimal ja entreveuen final. Ara sí, demostraràs el que vals. L'àssua un nou, un malparit que es fa dir Covid-19. No sé si s'ha dit, però el que surt de Wuhan m'importa tant com si la palmen xinxant. La mascareta de paper reforçat, la bicicleta plena d'acer blindat. Coronavirus, vine si tens collons, em foto uns tiros i et rebento els pulmons. Mira!